com molt de vosaltres, sabeu, soc primercalí d'aquí a Tarrona. Aquest any el senyor rector i una antiga amiga de la meva infància m'han convençut per fer el pregó de l'esperança. Els que me coneixeu ja sabeu que jo no tinc un perfil públic. I xerrar aquí a la capella del castell m'impressiona molt. Però bé, confio en la vostra indulgència i poder sortir-me amb bon peu. La meva devoció a la Mare de Déu de l'Esperança me ve des de mima. Però si això és possible, se va incrementar des de que me'n vaig casar amb en Pep. Ell acostumava a pujar cada diumenge matí al castell, a resar, meditar o simplement manifestar les seves inquietuds, desitjos o donar les gràcies. Aquest sentiment cap a la Mare de Déu i el castell, el meu home i jo hem intentat transmetre als nostres fills i nets. Ara, que jo he vist una etapa diferent de la meva vida, molt sovint m'agir cap al castell, ja sigui des de casa o quan camino pel poble, i sent que la seva impotència vida me fa companyia. És com, si el cel resguard res no pogués passar. És d'aquesta relació meva amb aquest recinte des que vos vull avui parlar. Des de que Pep es va marxar en anar, la meva devoció s'ha mantingut intacta, però la meva relació amb el castell en certa forma ha variat, ja que el darrer temps he viscut al costat d'ell. Aquest fet m'ha obert a tot un enfilall de sensacions noves, que potser abans no sentia. Em refereix a olors, colors, renous. Tot això m'ha fet pensar que aquestes sensacions m'ajuden molt a sentir-me més devota de la Verge. No és res nou si vos dic que des d'aquí a dalt es pot contemplar quasi bé tot el terme municipal. Molta de gent ve sol per veure aquestes hermoses panoràmiques. Jo també, evidentment. Però darrerament la meva percepció, com ja he dit, ha canviat. Ara sovint m'aquest boca vedada, amb els colors de les pedres de les muralles, que veig des de baix, segons l'intensitat del sol. Que estigui ennigulat o no, els tons dels marejos que canvien de dorat a marró fosc. I a la nit, amb il·luminació, és com si m'aixerrés, és com si els canvis de colors me mostrassin el meu estat d'ànim i al mateix temps me mostren el meu. Ja no en parlem de quan estic de dins, en la proximitat. Els colors se'n fan més intensos, els ocres, dorats, marrons, beige, blancs, tots ells esquitxats pel verd de la vegetació. És meravellós, és indescriptible. A mesura que un s'acosta i finalment entra caminant a la capella, et sent acompanyat per tot una ristra d'efectes. És com si un pintor mos ficàs dins un quadre. I que vos he de dir de la capella? Ja no sols quan està engalanada i preciosa com està avui, gràcies a la mà del mestre Tino, que cada any ens sorprèn amb una mostra de la seva capacitat creativa, sinó en cada dia, a cada hora, els colors del cel interior canvien i tot enfocat cap a la Mare de Déu de l'Esperança, que és de la mateixa gamma cromàtica que el resta, però més dorada i envoltada amb el seu manto verd. El verd de l'Esperança, que és la fe amb el Messies que està al seu ventre. Però també
la fe en la fertilitat de la terra, amb el gra i la vegetació que comença a florar, amb una flor de mallet, en fi, en la vida que reneix. Una altra cosa de la qual us vull xerrar és dels olors, a terra i arena banyada quan plou, o de la sequedat a l'estiu, els olors d'un festesa de fora i encens d'aquests dies de festa, però també l'olor a espelmes, a cera que fa tot l'any. I els renous, o millor dit, l'absència d'ells, a sol d'un parell de minuts a peu, els cavallins tenim un paradís, un lloc on tots els renous del poble queden amortiguats. Sols es senten les fulles que es moven o ven xiular entre les encletxes. Escoltar el silenci és un hàbit que es pot practicar aquí a dalt. Però també el castell en general i la capella en especial han estat escenari de molts de concerts, alguns d'ells dirigits per la meva cunyada Lina. I jo crec que ecos d'aquesta música han impregnat les pedres i parets d'aquest lloc. Uns dels primers diumenges de novena d'enguany vaig tenir la sort de poder experimentar totes les sensacions descrites anteriorment, en un sol moment. Estava asseguda a un banc de la part alta, tal i com tenc costum de fer, i de repent la claror del sol, quasi bé de ponent, va pegar sobre la Mare de Déu, que estava sols adornada per unes poques flors. Tota la capella es va il·luminar. I no sé com dir-ho, va ser un moment màgic. En definitiva, el que es vol podia transmetre és que el castell, per creients com jo i per no tant creients, és un lloc on es donen les condicions perquè un pugui tenir una experiència mística, sense esforçar-se massa. També hi ha un altre aspecte que no vull deixar de dir. Si hem disfrutat i disfrutam d'aquest lloc, és perquè moltes generacions de gavellins ens hem esforçat en que sigui així. Tots els consistoris que hi ha hagut han cuidat el recinte, els diferents patronats, ara la Fundació, l'Obreria de l'Esperança, i molt especialment els treballadors que tenen sempre aquell lloc cuidadíssim. Hem de procurar tots plegats transmetre els nostres fills, el nostre amor per al castell i, si és possible, la devoció a la Verge. Vull agrair a l'obreria l'oportunitat que m'han donat per expressar el que sent cap al lloc on es deposita la meva fe. I com no pot ser d'altra forma, agrair a la meva família el seu suport constant. Visca l'esperança, bones festes i molts anys a tots.